societat ha exclòs. És aquests moments de postfranquisme on hi ha molta efervescència de projectes i de gent amb ganes de fer coses i s'instal·len ni més ni menys que un poble de la Catalunya interior fet i tot expressament una mica per reivindicar aquests espais en desús, aquests espais en despoblament, aquests espais empobrits. No sé què passa, és una mica malament, però no hi ha problema, només per recolzar. El poble de les Monges, que és el poble on estem, és un poble que és més o menys conegut perquè hi ha un monestir cistercenc de la Ruta del Cister, on hi ha, a més hi ha enterrada Violant d'Hongria, a més és l'únic del Cister, hi ha monges, en lloc de monjos, i per tant té certa rellevància. Aquest poble de la Catalunya interior, fixeu-vos que el 1920 tenia 1.100 habitants i a dia d'avui en té poc més de 200. És un poble on arrel dels anys s'ha anat despoblant, però no només, sinó perquè sabeu que quan marxa la gent, marxen els serveis, marxen les indústries, marxa absolutament tot, i marxa la vida, en definitiva. En aquesta tessitura i en una tessitura també d'abandonament del que era principal en aquella zona, que era l'agricultura, doncs també hi ha un abandonament progressiu de l'agricultura. Aquest grupet de gent que comencen sent 5 o 6 persones només, comencen amb aquesta idea de comunitat i d'incloure persones excloses en la societat, comencen vivint a l'escola del professor, a la casa de l'escola, o sigui, és una vivenda totalment rudimentària, i amb els anys van fent projectes econòmics per sustentar aquest projecte col·lectiu, que no cooperatiu inicialment, sinó col·lectiu. Proven moltes coses, fan una granja de conills, fan hortes, un munt d'històries. Al final ningú era de pagès, tenien el recolzament de 2 pagesos del poble, però tot surt bastant malament. Fins que se n'adonen que en aquella zona d'allà el que hi havia hagut històricament, perquè és una zona de secà, una zona de relativa alçada, 400-500 metres, el que hi havia hagut històricament en terrasses, a més de petites dimensions, havia sigut l'olivera i la vinya, com en tantes zones també veiem d'aquí del País Valencià. Per què no, doncs, recuperar aquests cultius, fer-los nostres i no només cultivar-los i treballar-los, sinó fer-ne un producte. Perquè entenien aquells iniciadors d'aquest projecte i sobretot el director que és actualment encara, el Carles Daumal, entenien que si no es feia un producte que servís per explicar, per transmetre i sobretot per donar valor a la feina que s'estava fent al camp, difícilment se'n sortiria. Clar, evidentment els inicis són projectes que ja no només són projectes polítics o de moviments, sinó que són projectes de vida de tota la gent que va apostar en el seu moment per engegar això. Penseu que havien de treballar en altres llocs per tirar endavant i per sustentar el grupet de 6, 7, 10, 12 persones que van acabar sent inicialment amb dificultats. Quan dic dificultats parlo sobretot de la discapacitat intel·lectual, que són el grup de gent sobretot que tenim a l'Olivera, però també amb exclusió social. Penseu que a l'època del franquisme i postfranquisme fins i tot les persones amb algun tipus de dificultat intel·lectual estaven en manicomis o amagats o estaven realment estigmatitzats i amb molt poques sortides, ja no laborals, sinó amb poques opcions de vida. Qui som a dia d'avui? Doncs avui dia sí que estem constituïts com a cooperativa ja des del 89, crec, i com a cooperativa de treballadors i treballadores. I faig aquesta menció perquè en el camp català, i sobretot al País Valencià no sé de llauradors, però també les cooperatives agràries són cooperatives més aviat de serveis, que llastimosament també moltes d'elles s'han anat traduint amb una gestió cada vegada més empresarial del producte que el país porta en aquell espai cooperatiu. Faig aquesta distinció perquè nosaltres som cooperativa de treballadors i treballadores. Què vol dir això? Que nosaltres el que cooperativitzem és el nostre lloc de treball. No sé si coneixeu més o menys el món cooperatiu, però hi ha cooperatives de serveis, com pot ser una cooperativa d'assegurances, però hi ha cooperatives de treball, hi ha cooperatives de consum, en el nostre cas som cooperativa de treball. De treball associat, això no, una mica la definició seria agrupació de persones que funden una empresa amb l'objectiu de crear i mantenir un lloc de treball. I d'iniciativa social, i això és important, perquè no tenim ànim de lucre. L'iniciativa social doncs perquè tenim persones en risc d'exclusió social i amb algun tipus de dificultats. És una mica el paisatge. Avui en dia on hem anat a parar, d'aquest grupet de 4 o 5 persones que van néixer sobretot com a projecte comunitari i molt hippie, entre cometes, jo crec que va passar a ser una opció política, una opció empresarial, per què no dir-ho, perquè tenien molt clar que sense un recolzament
i amb més productes a ficar al mercat. És una mica el nostre paisatge. Barcelona. I una mica el criteri de producció. Jo no sé si hi ha més o menys pagesos, abans entenc que per aquí a la zona sí que hi ha gent que es dedica a la terra, que van més amants de més pocs, però que encara hi havia algun valent que s'atrevia a treballar la terra. Nosaltres treballem sota els criteris de l'agricultura ecològica, una mica en consonància també amb el que creiem que ha de ser aquest respecte a l'entorn, aquest treballar de forma integrada amb el paisatge. Salubritat de la terra i il·lusió de qui treballa. Nosaltres sí que intentem integrar persones en el nostre equip que puguin aportar elements d'investigació, de descobriment, d'anar una miqueta més enllà. No només es tracta de fer un producte, sinó s'ha de fer molt i molt bé, ens hem de creure què estem fent i l'hem d'explicar. Per tot això d'aquí no n'hi ha prou amb dir que treballes amb persones amb dificultats. Per nosaltres això mai ha sigut un màrqueting, un element de venda, al revés, perquè treballem amb ells i per ells aquest producte ha de ser millor que els altres. I això realment penso que és un element clau. Bueno, una mica de base. Això és una mica perquè veieu on estem, no? Quan parlem d'una cooperativa pot ser una coseta petiteta de 3 persones o pot ser una cooperativa amb 200.000 quilos de raïm i més de 250.000 ampolles ja. El 89 es va fer amb un paller petitet, es va aprofitar un paller per començar a elaborar. Avui en dia aquest paller s'ha multiplicat per 4 la seva superfície, amb una inversió important el 2008, i ja us dic que augmentarà la producció fins als 250.000 quilos. Només es feien vins blancs, eren molt coneguts per l'elaboració de vins blancs a la zona, i el 2008 es va començar a fer també vins tinguts. És una mica el procés de mediació. Tenim més de 17 marques registrades a dia d'avui, molts d'ells són, ja us dic, vins blancs, és una mica el que ens caracteritza. També aquí fer l'incís amb el tema de l'atreviment, no? Quan tothom veu vins negres, doncs al 89 que es fa el primer vi s'opta per fer un vi blanc, no? Que dius, ostres, que estem una mica majarat, no? El director de la cooperativa, que és qui va començar a fer el vi, tothom li deia, no? Que tu estàs boig, però si el que es ven, el que veu la gent és el vi negre, on vas fer un vi blanc, és jove, no? I no només això, sinó que el següent que va fer va ser un vi de la varietat Macabeu, que és una varietat que es fa a quilos pel cava, doncs ell no, ell el va voler fer molt i molt bé, fer-lo en barrica i vendre un producte això, exclusivitat, molt més car dels que hi havia al mercat en aquell moment, la qual cosa la gent ja pensava que definitivament s'havia tornat boig. Bueno, ell i el seu equip, evidentment, perquè sempre parlem d'equips. Doncs a dia d'avui, per exemple, un d'aquests productes que és la Galí, doncs està a la carta de la Carme Buscalleda, no? Clar, una cosa així, dius, ostres, et fa valorar, et fa revaloritzar tot aquest esforç, tota aquesta aposta pel territori, però no només pel territori, sinó per la gent i per la forma de treball. A nivell empresarial, de forma molt ràpida, perquè no crec que sigui el més important, però és important perquè un projecte com aquest, i dic projecte perquè estem en una constant evolució, clar, al final, si no se sustenta econòmicament, per molt bé que facis les coses i molt guai que siguis, doncs ja pots plegar. Doncs bueno, aquí també està una mica trobar la gràcia, jugar, fer el joc una mica al sistema, aquí sempre tenim moltes contradiccions per vendre, per poder vendre més i més i poder sustentar aquesta realitat. No sé, per comentar del 2006 al 2009, per exemple, vam tenir un augment de facturació del 29% i a dia d'avui estem en un increment d'un 13% cada any. Evidentment, amb unes dificultats de tresoreria bestials, perquè l'administració cada vegada retalla més les ajudes a les persones amb dificultats, sabeu que al tercer sector estem patint molt totes les retallades. Nosaltres no en som una excepció i, per tant, com que nosaltres som un projecte molt complet, que incorporem la residència, els centres de producció i tot plegat, doncs la veritat que ens l'estem ressentint molt. Doncs hi ha un altre tema, que són els costos. Quan nosaltres estem parlant de paisatge, estem parlant de tradició, estem parlant de tot el que parlem, d'agricultura ecològica, no s'ha de ser molt llest per veure que tot això té un cost que al final, i si un pensa en ment empresarial, ràpidament se n'adona que no té un cost el mateix que pot tenir una Torres o una Freixenet que fa milions de quilos amb uns sistemes totalment automatitzats. Evidentment els costos són molt i molt alts i per tant aquí també una mica per molt que augmentis vendes, per molt que molta gent et conegui i que siguis un projecte de l'hòstia, doncs al final de mes ens costa i molt. És una mica
per exemple, amb el tema de la traducció de la petita escala del valor del paisatge, això, i si veieu l'Horta Valenciana o veieu la vostra zona, segur que també us suggereix alguna que té tendència a perdre's o a no tenir-se en compte. Per nosaltres, reivindicar el que fem, la nostra activitat, més enllà de quina conseqüència tingui, ja té un què de transformador. El fet de pertànyer a l'economia social. Per nosaltres l'economia social és aquella economia feta per persones amb menys probabilitats de tenir èxit en una societat capitalista, però no només, sinó amb uns mecanismes, unes relacions amb la resta que fan que aquesta economia tingui sentit. Per tant, dinamitzar també el territori, forma part d'aquesta economia social perquè és una economia local, és una economia de la petita escala. És una economia que fa que un poble com Vallbona, que encara no 200 habitants, tinguis 10 persones, 15, treballant en un projecte com aquest. Que a més estiguis estirant de la resta de pobles de la zona a que s'animi a fer un producte com el teu, perquè veuen que té sentit. No sé, un exemple, doncs el poble del costat, que és el doble de gran, hi havia un agricultor que feia també olives, quan va veure que nosaltres veníem mig litre d'oli a 8 euros, que el veníem tot, i que a sobre sortíem a les guies dels millors olis del món, va dir, hòstia, doncs potser no és mala idea, no? Potser vaig a fer alguna cosa també, no? Doncs bueno, aquest agricultor evidentment li hem obert les portes, li hem ensenyat com treballem nosaltres, ens hem passat informació i inclús hem intercanviat maquinària perquè tingués ell la seva pròpia marca i se'n sortís també amb elaborar aquest producte. És a dir, aquests petits gestos, són també realitats que poden transformar moltes coses. Gestió cooperativa, forma part, evidentment la cooperativa forma part del que és l'economia social. La gestió cooperativa que ens comporta? Comporta una gestió molt més cooperativa, no és vertical, sinó que és horitzontal, és propera, però i el més important, és democràtica en l'econòmic i en les decisions. És extensiva en tant que totes les persones que vulguin entrar a formar part tenen moltes més possibilitats que no pas en un consell rector d'una gran multinacional, perquè sempre el que és una cooperativa nostra la defensem amb molt personal. Per què és transformadora? Ho dic així resumidament. Perquè la propietat és dels socis, quan és una cooperativa de treball, els mitjans de producció són dels socis, perquè la gestió és democràtica, el que us dic, tot i que evidentment no tothom decideix tot, perquè seria una orga de grits, molta gent es pensa que quan és una cooperativa tothom té dret a opinar sobre quin tractor s'ha de comprar, i no, és que això no és el mateix, però sí que empoderem molt el que són els equips de treball i a través del Consell Rector, que és un consell on hi ha persones elegides per l'assemblea, formen part d'aquesta petit equip que gestiona el dia a dia la cooperativa, però les decisions més importants sí que formen part del que és l'assemblea de treballadors i treballadores, que generalment es troba un cop a l'any. Però l'important de tot això jo crec també és que cada un, en el moment en què es gestiona, treballa, participa en una cooperativa, inventi, pensi, repensi els mecanismes de participació. De fet, a la xerrada de professor es va sortir el tema de la participació com un element problemàtic o complicat de gestionar, no només en una cooperativa, sinó en aquest sentit era, per exemple, en una candidatura, en un espai municipal. Clar, la participació al final acaba sent sempre una mica la punta de llança de totes les nostres mals, perquè volem que la gent opini, volem que la gent participi, però no estem educats per fer tot aquest exercici tan complicat que és opinar amb criteri, amb coneixement de causa de tots els efectes que tenen al nostre entorn. La cooperativa per nosaltres potencia formes d'inserció de persones febles a la societat, perquè té aquesta escala micro, perquè és més democràtica i per tant, com a tal, ofereix aquestes possibilitats més obertes. Es treballa en respecte i col·laboració mútua, una mica això seria una mica l'ideari, el món cooperatiu, i es busquen formes d'interioritzar els costos ambientals i socials del propi projecte, perquè al final no hi ha un soci capitalista que respon per tots i cada un dels efectes de la cooperativa, sinó que aquí som totes i tots que hem de donar la cara per tot el que està generant o efectuant la cooperativa. Aquí hi hauria 1000 exemples, des de la cooperativa Mondragón, on quan tanquen hi ha socis treballadors que surten amb les pancartes i ostres, què està passant aquí? Són persones socis de la cooperativa que estan reivindicant el seu lloc de treball amb el seu màxim òrgan, que és el Consell Rector. Quan parlem de tamany, quan parlem de volum de cooperatives, també generen certs conflictes
això no n'hi ha prou, perquè això no transforma. Això sí que és un element de satisfacció personal, col·lectiva fins i tot, però en si mateix, en un poble com Vall d'Hebron els Monjos, que té 200 habitants, no és molt transformador, si tu vas mirar, no? Per tant, per nosaltres imprescindible és aquest establiment de xarxes entre la nostra activitat en cada un dels nostres instruments de lluita o de transformació amb l'entorn, no? Per exemple, amb el que fa a l'activitat productiva, doncs, amb el que us comentava, no? Amb la investigació, col·laborant amb organismes d'investigació, amb associacions de defensa vegetal ecològica, amb entitats com Slow Food, no sé si coneixeu Slow Food, és un moviment italià de recuperació de varietats antigues. Estem amb Slow Food Terres de Lleida, de la Noguera sobretot, recuperant vinyes antigues, estem investigant fins i tot a l'INRA francès, que vindria a ser un institut públic d'investigació, i estem reempaltant aquestes vinyes velles que s'han trobat arreu de la Noguera, amb alguna finca nostra per veure doncs, què resulten, però no només això, sinó perquè evitar que es perdi aquest material vegetal. No? Per tant, des d'aquest element de Vall d'Hebron als Monjos, 200 habitants, ens estem intentant anar una miqueta més enllà amb el que és la conservació genètica de la biodiversitat. No? Amb el que fa al producte, amb el comerç d'aquest producte, no? Intentar incidir en aquests consumidors que cada vegada més, i per sort, són més sensibles a qui fa el producte i com el fa, no? A les cooperatives de consum, a les xarxes de comerç just, a les denominacions d'origen, inclús introduint tots aquests elements de discurs. No? Pel que fa a la gestió cooperativa al final té elements molt transformadors, però té elements molt empresarials, dignes pràcticament d'assemblar-se a una empresa capitalista bastant convencional. Si no el dotem de suficient entitat transformadora, al final acaba passant el que passa amb algunes cooperatives, no? Que acaben gestionant-se com una empresa privada i en perill de perdre la seva essència. No? Per tant, xarxa de serveis cooperatius, buscar entitats com Arts Cooperatiu, que és una cooperativa de serveis que, com us deia, ofereixen assegurances, finançar-nos amb COP57, una cooperativa de crèdit que el que fa doncs, és deixar diners únicament a entitats sense ànim de lucre que tinguin una vessant de transformació social. No? Per tant, en aquesta gestió podem incidir amb l'entorn i interactuar amb moltes altres persones que a la vegada i al seu torn estan intentant fer quelcom transformador. En el que és l'economia social, en el món de la discapacitat, de la diversitat funcional que en diem, doncs també es pot incidir en molts àmbits, no? Des de la sensibilització a la reivindicació més política d'evitar retallades, etc. No? I finalment, doncs, en aquest entramat que us he més o menys ensenyat i explicat ara, doncs, com en diem al final intercooperar. O sigui, la cooperativa com a tal no és transformadora, però transforma el que fem en relació amb la resta, no? Una mica el que deia el Josep Manel. No? Nosaltres, a la societat, poc podem fer si ens organitzem i ens associem amb d'altres amb un objectiu comú, doncs podem començar a remoure certes coses. No? El que us comentava alguns dels exemples, no? COP57, ens han elaborat un pla de negocis per tot aquest creixement tàndem social, que també és una cooperativa doncs, de visió empresarial, amb Arts Cooperatiu, amb Aposta, que és una escola de cooperativisme de la Federació de Cooperatives, doncs cada any oferim cursos a la gent que es van incorporant a l'Olivera doncs, per anar integrant aquests valors cooperatius. Amb Aigüesol, per exemple, la instal·lació de tota l'energia, tota la part energètica de la bodega nova, doncs ens l'ha dissenyat una cooperativa d'enginyers que és a Barcelona, que es diu Aigüesol. No? Bueno, una mica dotar-nos de tots aquests continguts transformadors en cada un dels nostres àmbits d'actuació. No? Amb Aigüesol, doncs, a part de fer tot el disseny, doncs, hem instal·lat una caldera de biomassa amb la idea a la llarga doncs, de recuperar totes les restes de la poda, trossejar-les, secar-les, això és el pas que encara no hem aconseguit, i cremar-ne les restes. De moment estem anant amb estella forestal, però la nostra idea a la llarga és tancar el cicle de nitrogen i poder cremar les nostres pròpies restes de poda. No? Això seria per nosaltres l'ideal. No? No hem pogut tancar el cicle perquè de moment la vinya té una estella molt humida i sembla que és més complicat del que... Per això a Vilafranca imagino que de moment estem investigant bastant en aquesta línia. Què més? Per acabar ja, perquè és una mica xiateria tot el que explico, però una mica amb la idea que avui us quedeu, no? Amb aquesta intercooperació, amb aquesta xarxa de cada un dels nostres elements de treball, en un més micro i en un exemple molt concret i molt petitet, com pot ser l'Olivera, el que hem d'anar tendint a organitzar o a pensar és en aquest mercat social que defineix Jordi Garcia, no?
social sempre en consonància amb tots aquests elements i evidentment amb un consum solidari doncs hem d'anar construint aquesta xarxa alternativa per anar construint aquesta societat també alternativa. Evidentment